Zona Franca es una comedia inteligente de David de Zola que permite establecer una mirada crítica a la sociedad actual. El Nin ha conseguido el seu primer trabajo en un magatzem. El primer día de la seva primera feina es troba amb l'únic treballador del magatzem, el señor Mañé. Ell es l'encarregat y está a punto de jubilarse, así que només té 5 días para enseñarle todo el que ella ha après durante los 29 años que ha trabajado per l'empresa. El Nin se esforza per fer-ho bé, pero de seguida nota que hay muchas cosas que no tienen cap sentit dins d'aquell magatzem. Aquest dissabte representarà el Teatre Auditori de l'Hospitalet de l'Infant amb actors tan coneguts com Lluís Marco i Pau Vinyals. L'obra tindrà lloc a les 10 de la nit a un preu de 5 euros. Les entrades es poden comprar fins aquest divendres de les 6 a les 8 de la tarda a la taquilla del teatre.